Vull guanyar. Si no ho aconsegueixo, deixeu-me ser valent amb l'intent. Per Special Olímpic, els Jocs de Vilanova de l'any 92 van representar un aconteixement molt important per a la nostra història. Va ser l'aparador i la font d'engrescament per a moltes persones. El moment que la ciutadania veiés i conegués el nostre col·lectiu. Va ésser el moment que els nostres esportistes formessin part d'aquell any meravellós olímpic. Però el més important ha sigut el pòsit que aquell aconteixement ha deixat a través dels anys. Hem fet canviar les mirades de la societat vers les persones amb discapacitat. Ha fet créixer la colla dels nostres esportistes. Hem aconseguit que la Generalitat i els ajuntaments apostessin per nosaltres. I finalment, que moltes entitats i associacions com l'Alfa s'organitzessin en clubs esportius. Això hem de fer-ho per 3 motius. I especialment en la situació depressiva, de crisi, de dificultats que avui tenim. Aquest país d'aquí pocs mesos celebrarà i recuperarà l'orgull aquell que vam compartir tots del 92 d'haver fet els millors Jocs del món. I això ha passat a l'imaginari col·lectiu. I aquest sentiment que tenim de que allò va ser una història col·lectiva, és a dir, els Jocs de tots, se suporta especialment amb 2 coses. Jo crec que ningú recorda exactament, però el Santi Siquier sí, el nombre de medalles que vam guanyar el 92. Però tothom recorda la il·lusió dels voluntaris, ser una ciutat, un país important al món i sobretot les persones amb discapacitat. Aquells van ser els primers Jocs de tots. I avui hem de tornar a fer els Special Olímpics, per aquest molt cal recordar que aquest és una ciutat, és un món de tots. I que quan hi som tots té valor i ho recordem amb valor i amb estima. Vivim temps difícils però també tenim motius de joia com aquest i molts altres, no? I per tant, doncs, un acte com aquest que es farà el mes d'octubre, però ja tota la preparació ha de ser un motiu també d'esperança, de joia, de fer això que estem fent des de sempre a Catalunya, que és fer un país de qualitat humana. I fer precisament actes com els Specials Olímpics o tota la feina que fan les entitats, doncs és també una aposta per aquesta nació de qualitat humana on sap posar per davant de tot les persones, la gent, i especialment les persones que poden tenir una situació de més vulnerabilitat. 20 anys després dels Jocs Olímpics, doncs tornar-los a reviure, perquè també en aquell moment, a l'any 92, doncs va generar una gran esperança en el futur, tot el que van significar els Jocs Olímpics, els Jocs Paralímpics, els Specials, tot el que va néixer d'allà va generar també una gran il·lusió. I vosaltres sou gent que genera il·lusió, que genera esperança. Ara, el 2012, 20 anys després, ens trobem de nou amb aquest repte il·lusionant. Quina millor manera de commemorar aquest esdeveniment, quina millor manera que tornar-lo a celebrar a Vilanova i la Geltrú. Vilanova té l'oportunitat de reviure aquells moments i de mostrar un cop més el seu dinamisme, la seva empenta, sensibilitat i generositat perquè els Jocs del 2012 siguin també inoblidables. Quan havia deixat de jugar a bàsquet, jo només he tornat a jugar a bàsquet amb els Special. Jo realment no en tenia ganes, fins que un dia ho vaig provar amb ells i les sensacions que em van donar doncs, eren no només iguals, sinó que millors que les que vaig tindre, sobretot diferents, amb la qual cosa una mica l'anècdota meva amb el bàsquet és que no jugo menys quan jugo amb ells. Doncs moltes gràcies. Estic molt content d'estar aquí amb vosaltres, sobretot amb els esportistes, i res que dir-vos que tingueu molta sort i que disfruteu el que esteu fent, i agraïment també a la gent que està treballant amb tot aquest projecte i estic segur que tot sortirà molt bé. Res més, que és un plaer estar aquí amb vosaltres. Gràcies. Dice, veniu a Vilanova i la Geltrú del 11 al 14 d'octubre. Nosaltres al·lucinareu!